Merca Barna destinarà 86.000 euros en beques per impulsar la inserció laboral d'aturats i recent titulats. Amb aquesta iniciativa, el Polígon Alimentari crearà llocs de treball per als col·lectius més necessitats, a la vegada que ajuda les empreses del seu recinte. Amb aquesta mesura lluitem contra l'atur en dos vessants, ajudant els estudiants i ajudant a les persones aturades a trobar feina i alhora donem suport a les empreses que els volen contractar. Els ajuts aniran adreçats a l'ocupació d'un total de 40 persones, 25 de les quals hauran de ser titulades a l'UPC. Les altres 15 hauran de ser menors de 30 anys o majors de 45, portar un any a l'atur i haver realitzat algun curs als serveis de formació de Merca Barna. Ara volem fer un pas més i, per tant, no només oferirem formació i pràctica, sinó que els oferim també ajuts a les empreses perquè els acabin contractant. Una de les condicions principals de la contractació és que sigui per un període d'un mínim de 6 mesos. Amb iniciatives com aquesta, Merca Barna es consolida com un actiu econòmic fonamental pel creixement de la ciutat.